Hostafrancs en 3 minuts. Infopodcast de ràdio Hostafrancs. Amb Sara Barrera. En els darrers dies us hem explicat que Mònica Noguera ha estat ratificada aquesta setmana com a presidenta de l'Eix Comercial Creu Coberta Gran Via en l'Assemblea Extraordinària de l'Associació de Comerciants Creu Coberta. A la mateixa assemblea es va presentar la nova imatge corporativa de l'entitat, que a partir d'ara identificarà les activitats de l'Eix Comercial amb epicentre a Hostafrancs. Ràdio Hostafrancs va recollir les primeres impressions de Mònica Noguera, un cop ratificada com a presidenta de Creu Coberta. Ja puc dir que sí, i seguim treballant com hem fet fins ara, que tampoc hem deixat de treballar amb l'associació, i contents i a treballar dur. Una de les línies d'actuació anunciada per Mònica Noguera és la de col·laborar amb l'Eix Comercial Veí, Sants Establiments Units. En aquest sentit, les dues entitats ja anuncien una cita que faran conjuntament. Serà el 30 de novembre al Meeting Point, una jornada solidària amb dinar popular i música destinada a recaptar fons per la recerca contra el càncer infantil. També hem informat de la nova fase en la qual entren ara les obres de l'L8 de Ferrocarrils de la Generalitat, la connexió entre Plaça Espanya i Gràcia. Comença la construcció del pou de TAC a la zona del carrer Llançà Gran Via, des d'on partirà la tuneladora que excavarà el túnel fins a Gràcia. Seran uns treballs amb molta afectació i soroll, que duraran aproximadament un any. Ho explicava Pedro Malavia, sotsdirector general de Programació i Execució del Departament de Territori de la Generalitat. Per poder començar aquesta excavació i col·locar la tuneladora en la seva posició inicial, necessitem fer una caixa soterrada d'uns 100 metres de longitud per uns 20-30 d'ample per uns 40-50 de profunditat. És a dir, és un recinte pantallat en el qual un cop estigui executat, perquè arribem a la cota que necessitem perquè surti la tuneladora, nosaltres executarem una caixa i aquesta caixa després estarà tancada i des d'aquí el túnel es començarà a fer per aquesta tuneladora que anirà avançant i totes les terres que es vagin passant aniran al Parc de Joan Miró de manera soterrada. També hem explicat l'entrada en funcionament del nou centre del Sayer al carrer Tarragona. Les noves dependències a l'edifici del número 173 permeten reagrupar els serveis d'atenció a les persones migrades i refugiades dispersos per la ciutat. I fins aquí el resum informatiu d'Hostafrancs en 3 minuts.